L'arribada de l'OT Energy Materials a Mont-roig del Camp fa passes endavant, encara que sigui a poc. I és que ara fa un mes, el batlle montrogenc, Fran Morancho, anunciava en una trobada amb els mitjans que l'empresa coreana estava trigant més temps de l'esperat en revisar el conveni de compra-venda dels Comellarets, terrenys on s'ha d'ubicar la fàbrica. La causa era, en paraules literals, temes redaccionals i sintàctics. La conseqüència? Que el ple d'aprovació del conveni d'acord quedava ajornat fins a nou avís. Ara, el conveni i ja torna a estar en mans del consistori montrogenc i els tècnics municipals ja treballen en l'anàlisi d'uns canvis que, segons Morancho, no són substancials ni s'allunyen dels acords que ja estaven presos. Ara bé, on sí que s'han produït canvis importants és en la modificació que s'ha de dur a terme en el POUM, el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, per tal que aquesta empresa pugui establir-se al municipi. Es preveien dos canvis, un referent als usos dels terrenys dels Comellarets i un altre per tal que sigui legal instal·lar un parc fotovoltaic al municipi. Dues modificacions que havien de fer-se juntes i ara es faran per separat. Uns canvis importants o substancials en el sentit que la modificació del POUM que havíem entrat, que anava conjuntament al tema de l'àmbit dels Comellarets, conjuntament amb el tema de l'energia renovable. Això ho separem, farem un expedient, s'està preparant un expedient per al tema de l'energia renovable i un altre per al pròpiament de l'àmbit dels Comellarets. Aquest document ja està entrat, ja s'està acabant de revisar i, per tant, segurament, abans de que acabi aquest mes, segur que entrarem un ple extraordinari en el qual aprovarem la modificació del POUM i el contracte de compra-venda. Aquesta novetat, segons sembla, ha estat exigida des de la Generalitat de Catalunya. Des del consistori esperen poder tancar-ho tot al llarg d'aquesta setmana i poder convocar el ple d'aprovació del conveni de compra-venda i de la primera modificació del POUM abans que acabi el mes de febrer.